Hola, soy Joaquín y el vídeo d'avui vaig a fer una paella valenciana. Per a fer la paella valenciana necessitarem 2,5 litres d'aigua, 350 grams de judía plana tipus perona, romer fresc, mig quilo de conill, 750 grams de pollo, 600 grams d'arròs tipus bomba, sènia o bahia, quantitat necessària de sal, una dent d'all, una tomaca madura ratllada, colorant alimentari, pimentó dolç, oli d'oliva, caragols i 200 grams de garfó. Ara tiraré un poc de sal a l'oli. Ficarem el pollo i el conill i sofregirem. Ara està sofregida la carn i posem la bajoqueta plana. Rehoguem un poc. Ara incorporarem la dent d'all. Cuidado que no se nos creme el all. Ara le afegirem el pimentó y rehogaremos rápidamente. Cuidado que no se nos creme. Y le afegirem la tomata fins que se ens evapore l'aigua de la tomata. Rehogat el garrofó, anem a sofregir-lo ara. Ara li posarem l'aigua. I deixarem cuinar durant... Quan ja està bullint l'aigua, li posarem el colorant alimentari. Uns 30 minuts a foc mitjà alt, li posarem l'arròs en forma de creu. Per a l'arròs li posarem els caragols. Anem al romer per aromatitzar. Repartint-lo bé. I anirem canviant-lo de lloc per a que s'aromatitzi bé tota la paella. I així tenim la meva paella valenciana.